Primera victòria a la segona fase de l'hoquei Club Ripoll després de vèncer per 5-2 a casa contra l'hoquei Patins Tona. Els ripollesos van remuntar a la segona part un marcador en contra d'un gol a dos. Amb els 3 punts obtinguts, els de Verd recuperen la segona posició del grup 2 de Nacional Catalana. El Ripollès Rugby Club va superar per 45-5 el Club Esportiu Inef Lleida B en un encontre on el combinat blau i taronja va disposar de 2 jugadors menys que el seu rival. Els de la comarca van protagonitzar un gran partit amb un recital ofensiu. Això els fa sumar la segona victòria a la segona catalana i continuen 6ens. El masculí de l'escola Futbol Sala Ripoll continua intractable a la Lliga Nacional Catalana. Els homes de Carles Vigares van imposar per 4-7 al camp de la Betània Panmos i encadenen 8 victòries consecutives sumant els 3 punts. Això els col·loca en la tercera posició del campionat. No va poder vèncer el femení de l'escola Futbol Sala Ripoll en la seva visita a la pista de l'Egara. Un únic gol de les locals va impedir la ripollesa sumar almenys un punt en la jornada 14 de Nacional Catalana Femenina de Barcelona. Ara són les desenes a la taula classificatòria. En bàsquet, la Unió Esportiva Ripoll va vèncer la pista del Club Bàsquet Torroella per 74-79. Els del Ripollès continuen a la part baixa de la classificació del grup 5 de segona categoria, tot i que els falta per disputar un encontre que tenen ajornat. El Ripoll B va jugar un dels pitjors partits d'aquesta temporada després de perdre per 44-29 a les instal·lacions del Club Bàsquet Vilablareix. Aquesta és la tercera derrota de l'equip en el grup 2 del campionat territorial i ara són els tercers a la classificació. A la mateixa lliga, el Club Bàsquet Camp de Bànol va caure a casa per 51-59 i ja és la cinquena desfeta consecutiva del conjunt, que ara mateix són els antepenúltims. El femení del Club Bàsquet Camp de Bànol encara no sap què és vèncer a la segona fase, ja que han perdut els 3 encontres que han jugat fins ara. L'últim aquest cap de setmana per un resultat de 45-54 davant el gironès Bisbal. I en tenis taula, el Ripoll va perdre per 4-2 contra el Cardedeu, un rival directe de la part alta de la classificació.